Pren-te un moment per trobar un lloc còmode. Pots seure amb l'esquena recta i les mans relaxades o estirar-te si ho prefereixes. Quan estiguis a punt, tanca suaument els ulls. Fes una respiració profunda, inhala pel nas i exhala lentament per la boca. Repetim-ho 2 vegades més. Inhala profundament i deixa anar suaument. Una última vegada. Inhala i exhala. Deixa que la teva respiració torni a un ritme natural. No has de controlar-la ni canviar-la. Només observa com l'aire entra i surt amb naturalitat. Porta la teva atenció al cos. Nota com està en aquest moment concret. Hi ha tensió en algun lloc? Si és així, simplement observa-la sense voler canviar-la. Ara, porta la teva atenció als peus. Sent com descansen a la terra o a la superfície on estàs. Puja l'atenció cap a les cames. Nota el seu pes, la seva posició. Segueix pujant cap al tors. Observa si aquí hi ha alguna sensació o tensió. Ara, concentra't en els braços i les espatlles. Pots deixar-los caure una mica més, relaxant-los. Finalment, porta l'atenció a la cara. Relaxa la mandíbula, els ulls, el front. Simplement descansa en aquest estat de presència. No has de fer res més, només ser aquí. Dirigeix la teva atenció a la respiració. Observa com l'aire entra pel nas, recorre tot el cos i torna a sortir. Deixa que cada exhalació t'ajudi a deixar anar qualsevol tensió. Si la teva ment es distreu, no passa absolutament res. Quan ho notis, suaument torna l'atenció a la respiració. En cada inhalació,
Imagina que respires calma. I en cada exhalació, imagina que deixes anar qualsevol preocupació. Respira calma. Deixa anar tensió. Una vegada més, inhala. I exhala. A poc, comença a portar la teva consciència de nou al cos. Nota el contacte del teu cos amb el lloc on ets. Mou suaument els dits de les mans i els peus. Quan estiguis preparat, obre els ulls a poc. Pren-te un moment abans de tornar a l'activitat del dia. Observa com et sents ara. Porta aquesta calma amb tu. Gràcies per aquest moment de presència.